Bona vesprada a tots i a totes. Ja estem ací un altre dia més en el conte de les 19 hores. Avui vos contaré la història de per a què serveix un llibre. Vosaltres per a què cregueu que serveixen tots els llibres que tenim ací a la biblioteca? Per a jugar, per a aprendre. En aquest llibre tenim la solució. Per a què serveix un llibre? De Chloé Legeai. I de fet, per a què serveix un llibre? Per a jugar? Per a menjar-se les fulles els animals? Un llibre és una illa de calma. Mireu, el podem utilitzar de tenda d'acampada, com el nostre protagonista, que ha utilitzat el llibre L'illa del tresor, de Robinson Crusoe. O un llibre és un amic quan els altres t'empipen. És a dir, quan els altres te fan la punyeta, mireu, el podem gastar d'escut per a que no ens pegue la pedra que ens tiren o l'objecte que ens tiren. Sempre és un bon company de viatge, un llibre. Un llibre és una aventura que vius sense ni moure't. Vosaltres heu llegit molts llibres d'aventures i no us heu traslladat a través de la imaginació al món on passava la història? En un llibre hi pots trobar la solució als teus problemes. Quan llegiu llibres podeu solucionar dubtes que teniu. Els llibres també ens ajuden, com bé diu ací, a solucionar problemes. Un llibre et pot acompanyar a tot arreu. I avui en dia més encara, perquè avui en dia tenim el llibre en paper, és a dir, el llibre imprès i el llibre electrònic, que podem llegir als mòbils, als ordinadors, a les tablets, als e-readers. Mireu, el nostre protagonista l'està fent servir quan ha anat al bany, una manera de fer més a més la seva estada. Un llibre t'ajuda a entendre millor la vida. Per exemple, en els llibres aprenem com ens desenvolupem els éssers humans, d'on venim, quins planetes hi ha, com es crearen. És a dir, a través dels llibres podem descobrir el món. Un llibre és suspens. Qui no ha llegit un llibre que el manté en intriga i no sap qui serà el culpable de la història? I esgarrifances, perquè també hi ha llibres de terror que ens mantenen en suspens, però a la vegada ens espanten. Un llibre et fa créixer, però com et fa créixer? Si amuntonant un llibre darrere d'altre i pujant dalt de la torre de llibres, o et fa créixer com a persona perquè aprenem més? Jo crec que ho hauríeu pensar, jo crec que és la segona opció. Un llibre és un moment per compartir. A qui no li agrada que li conten un conte abans de dormir, al llit i acompanyat dels seus pares? I també és una carícia, perquè, digueu-me la veritat, segur que s'heu adormit mentre vos contaven un conte i quan s'heu despertat teníeu al costat al vostre pare o a la vostra mare. Un llibre és un viatge que fas, com ja he dit abans, a través dels llibres coneguem molts llocs, sense viatjar, sense moure'ns de casa. Podem viatjar arreu de tot el món. Un llibre és la veu d'algú.
És la veu d'algú per què? Perquè la història està escrita, però que aquesta història l'ha escrit una persona. Les lletres que hi ha impreses en els llibres són la veu de les persones que l'han escrit. Aquest llibre l'ha fet algú com tu. Vosaltres atreveríeu a fer algun llibre? Jo crec que no deu ser molt difícil, tot és ficar-se i desenvolupar la nostra imaginació. Tu també pots fer un llibre. Mireu, el nostre protagonista s'ha ficat a la faena. Jo vos anime a tots i a totes vosaltres a que es fiqueu també a la faena i ara que teniu més temps, escriviu el vostre propi llibre. I si algú ho fa, que ens el duga a la biblioteca, per suposat, i així el podrem llegir tots. I conte contat, per la finestra se n'ha anat.